L'especialitat d'urgències és una especialitat no reconeguda a l'estat espanyol. La majoria de metges que hi treballem provenim de medicina de família i de medicina interna. A més, el Trueta és el centre de referència a l'atenció al pacient crític a la província. Per això, els residents que roten amb nosaltres poden assolir les competències necessàries amb un acompanyament constant i una responsabilitat progressiva. Triar l'Hospital Josep Trueta implica triar un hospital de tercer nivell amb un equip expert en el pacient crític. Som un equip jove i motivat en la docència i la simulació. Les tutores del servei d'urgències ens encarreguem de coordinar les guàrdies i les rotacions hospitalàries de tots els residents, tant d'altres especialitats com els metges de familiar i comunitària. A Urgències de l'Hospital Trueta, com a resident de primer any, realitzaràs les guàrdies acompanyats dels teus coresidents de diferents especialitats, afavorint el companyerisme i establint les amistats. També estaràs acompanyat en tot moment amb un resident gran i un adjunt que t'ajudaran en qualsevol dubte que tinguis. La simulació és una eina docent que ens permet assajar situacions crítiques en un entorn de seguretat. La simulació l'estem utilitzant perquè els residents i resta del personal sanitari aprenguin a través de l'error com actuar davant de situacions on el pacient té una situació crítica i així, quan es trobin a la pràctica clínica real, no cometin els errors que han tingut durant la simulació. Vine a Girona, t'esperem al Trueta.